El pla pedagògic està dissenyat de tal manera que hi ha una assignatura que és transversal en les dues especialitats, tant per direcció i dramatúrgia com per interpretació, que són les pràctiques. El teatre com a ofici s'ha d'aprendre treballant i és el que vam articular. Cada semestre, durant els 3 primers cursos, la carrera són 4 anys, doncs els 3 primers cursos, cada semestre fan unes pràctiques. Llavors és una assignatura en què posem en comú alumnes, dramaturgues, directores i intèrprets, actrius, actors. No hi ha un professor específic, però sí que hi ha un tutor que acompanya aquests processos. I aquesta assignatura és molt important i esdevé una mica el tronc de l'especialitat, perquè en aquesta filosofia de treballar des de l'assaig-error, del que significa muntar una peça escènica, és allò on totes les eines que van adquirint durant les classes a les assignatures les poden posar en pràctica, no? Hi ha una sèrie d'assignatures que són de carregar la història de l'ofici, és a dir, des de la literatura, història de la direcció, història de la música, són històries, és a dir, que són coses que és necessari conèixer, i després hi ha tota una sèrie d'altres assignatures que posen l'atenció en el personatge, o per exemple l'estructura temporal, o per exemple l'estructura de l'espai, o per exemple la idea del tema i com el tema ho articula tot. Després hi ha totes les assignatures més de l'ofici, tant de la dramatúrgia, és a dir, que és aprendre a construir un aparell escènic sobre el paper, que és una, i l'altra és aprendre a construir una màquina escènica sobre l'escenari. Realment el que intentem és acompanyar molt a l'alumne dins del seu univers i dins de la seva pròpia veu. El que fem és obrir portes i que els creadors ja habitaran aquests espais que obrim. Per mi això és el més important, és a dir, que obrim moltíssimes portes i la gent, els professors que tenim són professors amb molta qualitat pedagògica i aquestes portes les obren meravellosament bé. Tenim una assignatura que es diu Pràctiques externes, en què l'escola té una borsa de contactes amb els teatres de la ciutat i en què els alumnes poden anar allà en projectes professionals que s'estrenaran a la ciutat, poden anar a fer observació com a assistents, com a ajudants de direcció del projecte. El treball final de grau és una assignatura més de quart curs que l'alumne fa un cop ja ha acabat tota la resta d'assignatures. Tenim la possibilitat de que els alumnes estrenin en el teatre de l'escola. Els donem espai durant una setmana, com si fos un muntatge pràcticament professional. Ells entren un dilluns al teatre per muntar, per fer assajos generals, se'ls dona un dia d'estrena i llavors estan com en cartellera durant 3-4 dies fent la seva obra, no? I per tant és com el seu primer projecte professional en què ells s'afronten i poden realment veure el fruit, no? de tot el que han après.